Parlem de més literatura, en aquest cas adreçada a un públic adult, i és que l'editorial Candaya ha presentat a la llibreria L'Odissea Anatomia de la memòria, la primera novel·la del mexicà Eduardo Ruiz Sosa. El 2012, un jurat format per Juan Villoro, Ignacio Vidal Folk i Lourdes Iglesias va concedir per unanimitat a Eduardo Ruiz Sosa la primera beca de creació literària Han Nefkens, el que li va permetre cursar el màster en creació literària de la Universitat Pompeu Fabra i dedicar-se durant un any a escriure la novel·la. L'autor, que té 30 anys, ens parla del context de la situació de la història. Bueno, el contexto de la historia es bastante histórico y político, sobre unos movimientos estudiantiles en el norte de México, en la ciudad donde yo soy, que es Culiacán, en la costa del Pacífico, y que ocurrieron en los años 70. Grupos de estudiantes emanados de la universidad que querían derrocar al gobierno en México. Obviamente fracasaron, ¿no? Ese es el contexto de la historia. L'obra es titula Anatomía de la memoria, una novel·la sobre la necessitat de la rebel·lió i la memòria en un món malalt de violència, desolació i oblit. Però la història va d'un personatge que després de molts anys recorda o empieza a olvidar sus recuerdos de aquella època i lo que hace después de este desorden de la memoria, ¿no? La intenció és diseccionar la memòria com si fos una enfermedad, ¿no? Por eso la novel·la tiene ese nombre, por eso tiene una estructura más o menos como de un tratado anatómico. No sé muy bien cómo encasillarla en algún tipo de género o de subgénero de la novela. Es un libro que tiene un ritmo y una prosa, un lenguaje muy parecido al de la poesía, al menos así lo intenté yo, y que ciertamente es realista en muchos sentidos, pero rozando lo absurdo, que es algo que me interesa muchísimo. Anatomia de la memòria és una novel·la extraordinària que sorprèn per l'originalitat i complexitat de la seva estructura. La presentació va tenir lloc aquest dissabte a la llibreria L'Odissea.